té com a intenció és donar a conèixer els avanços que estem treballant en la formació professional, que és la formació que reclamem des de l'UGT, tot el tema de les acreditacions per competències, com els treballadors poden acreditar-se per reconèixer les seves capacitats, i creiem que és el marc idoni dintre del moment que estem vivint, quan cada dia lluitem i reclamem que la formació és el més essencial perquè les nostres persones i els nostres joves puguin tirar endavant. Perquè la formació professional és des de que una persona comença fins que acaba la seva vida laboral. O sigui, tant és per als joves com per a les persones grans. I entremig, totes aquestes persones que han pogut fer una formació professional que puguin acreditar-se a través de la formació, de la seva experiència laboral, amb una acreditació de competències, que és un dels pilars de lo que estem treballant en aquests moments. Hem de fer aquest procés d'acreditació i de reconeixement de les competències professionals, l'hem de dur a terme. Jo us volia comentar que aquest procés, que la llei del 2002 ja marca com un dels processos bàsics, si la llei és del 2002, el procés d'acreditació de competències va trigar 7 anys en cristal·litzar i es va normativitzar l'any 2009. Per què? Perquè era un procés difícil. Un procés difícil perquè d'alguna manera teníem un problema. Com anàvem a reconèixer competències d'experiència laboral quan les persones, com es formaven i passaven exàmens? Bueno, ja ho sabeu, no és una cosa nova, que vam tenir un retard de que aquest procés tirés endavant precisament per això. Va tenir que ser Europa qui ens va dir: senyors, siguin menys academicistes i tinguin present tota l'experiència que tenen les seves forces de treball, que és important. Companyes i companys, el rati de despesa del nostre país amb educació continua sent molt baix en relació a la mitjana dels 27 de la Unió Europea, no dels països de l'euro, no dels 17, dels 27, vol dir que estan Romania, Bulgària i tots aquests països, la mitjana és del 5%, la mitjana espanyola és del 4,4 i la catalana del 3,6. La formació que estem fent a les empreses, la formació de demanda, i aquí gairebé també ho extendria a la d'oferta, és aquella que ens està posicionant per un canvi productiu? Estem preparant els nostres treballadors per fer front a un canvi productiu terriblement competitiu, en una situació de crisi que ens ha de penyar cap amunt? De veritat és aquesta la formació que hem de fer? Penso que hauríem de ser sincers i ens hem de plantejar que el rendiment dels programes formatius s'ha de marcar com una prioritat. Perquè si no, al final tenim un impacte molt poc rellevant. Per tant, de dir, escolta, necessitem més inversió, sí, però sobretot hem de repensar com invertim els recursos que tenim actualment. Crec, sincerament, que el nostre país necessita aquesta empenta, però que fa referència a la formació professional, perquè segurament que amb això també aconseguiríem reequilibrar una mica el que són els estudis universitaris i el que és la formació professional. I això no vol dir que ningú renunci a després fer estudis superiors, en absolut. No es tracta de negar a ningú la possibilitat que pugui fer estudis superiors. Potser, si no canvien les coses, li negarà la possibilitat de fer-les la seva situació econòmica o la situació econòmica de les seves famílies.